Vaig començar l'apicultura fa 5 anys perquè és treballar en el medi, formar part de l'entorn i de la naturalesa. Cuidant el territori sents que formes part de l'entorn. El que fa les abelles té tant sentit, és al·lucinant que algo tan petit faci coses tan increïbles. Aquest ofici és un repte, s'aprèn a llarg plaç, perquè no és una recepta. Depèn del temps, de la vegetació, de l'època de l'any. Les abelles ens ajuden a cuidar les nostres terres. És al·lucinant que algo tan petit pugui cuidar un territori tan gran.